Fashion Art fa parada a València 20 anys després. El dissenyador Manuel Fernández torna a la ciutat que va veure néixer este projecte. Més de 3 milions de persones de tot el món ja han vist estos dissenys intervinguts per artistes plàstics, però en esta ocasió destaca sobretot la presència de creacions valencianes. Cosir un vestit de nòvia, que no t'agrada el resultat, que li demanes a un artista plàstic que l'intervinga. I voilà! 20 anys després, Manuel Fernández, dissenyador internacional criat a Benidorm, ja suma 300 creacions que són vestits i llenços alhora i les porta per tot el món. Yo no pensaba que Fashion Art se iba a quedar como un legado, ¿no? Para mí ha sido cambiar mi chip, olvidarme un poco del mundo de la moda, como está preestablecido, ¿no? Y el llevar la moda a los museos es como intento agradar a la gente que va a ver la exposición, no a la persona que se lo va a poner. I precisament perquè esta moda va més enllà del preciosisme, trobarem obres d'art que demanen llibertat o menys plàstics en el fons marí. Que en realitat el que amaga és tot un món d'exclusió social, de contaminació, de maltracte del planeta, etc. Totes aquestes reivindicacions les fa pràcticament cada artista en les coses que més li han preocupat. I del gran armari d'este projecte internacional al movim veuran molts artistes de la terra. Genovés, Har, Manolo Valdés o Gemma Alpuente normalitzen que la moda entre els museus amb peces úniques que ja són icòniques.